L'escriptor mallorquí Ramon Llull, fill de família catalana, té una bona definició del mar. La mar, aquesta immensa correntia del món. I ell, que havia navegat tant i que havia viatjat com poques persones del seu temps, sabia que entre les costes de les nostres illes i les costes dels països del nord d'Àfrica no hi havia aleshores tanta diferència, ni quedaven tan lluny. De Mallorca o de Menorca fins a Tunis o Algèria, els viatges eren freqüents i les distàncies curtes. Per això, anar des de Ciutadella, un port petit però ben tranquil, o des de Maó, un port natural com no n'hi ha d'altre en tot el Mediterrani, fins a l'Àfrica, era a l'abast de tota mena de naus i embarcacions, per petites que fossin. Les dificultats no venien del mar ni de les platges, dels rompents ni de les roques, dels corrents ni del vent. Les dificultats venien de les enemistats entre els homes que portaven a lluitar entre si les mateixes persones que feia uns dies comerciaven pacíficament. Per això, anar des de Menorca fins a Magreb fou un fet freqüent a l'edat mitjana. El comerç era normal i les relacions entre el nord i el sud del Mediterrani, cosa de cada dia. Amb l'arribada dels turcs a la costa d'Àfrica del nord, al segle XVI, les coses canviaren radicalment. La pirateria es feu quotidiana i els perills cada vegada més grans. La població de Ciutadella, a l'illa de Menorca, fou bàrbarament saquejada pels turcs i la seva gent duta captiva a Constantinoble, capital de l'imperi turc. Un obelisc recorda encara la feta al mig de la plaça de Ciutadella. Fins i tot un monarca espanyol, Felip II, anomenat el rei prudent, proposà d'abandonar les Illes Balears que haurien caigut en mans dels turcs. Potser n'era massa de prudent aquest rei. Amb el pas dels segles, les coses canviaren molt. Al segle XVIII, les nostres esquadres havien millorat i un corsari balear, el famós Antoni Barceló, no dubtà, com ja hem vist en un altre programa d'aquesta sèrie, en atacar els pirates algerins en el seu propi cau i bombardejar amb eficàcia la ciutat d'Alger. Però no fou fins al 1830, quan els francesos ocuparen Algèria, que la pau imperà en aquestes mars. I aleshores, per a conrear aquelles terres i poblar-les amb gent cristiana, buscaren homes i dones aptes per al clima mediterrani que anessin a colonitzar aquelles terres. Les condicions eren bones i molts menorquins i mallorquins s'hi anaren a instal·lar, sobretot per a conrear les vinyes. Val la pena de conèixer l'aventura d'uns menorquins que poblaren Algèria i hi fundaren pobles nous on la llengua nostra era l'habitual de cada dia. Durant més d'un segle, els menorquins, amb el seu treball i el seu esforç, transformaren en terres fèrtils vells camps erms i abandonats. Des de 1841 i durant el llarg de molts d'anys, la migració menorquina cap al nord d'Àfrica, cap al Alger concretament, va ser molt forta. Hi ha una gran quantitat de gent que va partir de Ciutadella, principalment, ja deia, cap al Alger.
A les llibres de l'Agència Consular de Ciutadella es troben anotats molt cuidadosament cada un d'aquelles persones que van partir d'aquí. Així mateix es troben també una documentació exhaustiva dels barcos que van partir del port de Ciutadella i amb el nombre de passatgers que s'enduen. No solament amb el nombre de passatgers, sinó també amb les mercaderies que sortien del port de Ciutadella cap a Alger, entre elles els cantons i les teules que van servir per fabricar les cases dels emigrants menorquins. Trobam també molt cuidadosament anotat, per exemple, que amb un barco de 19 tonelades, anomenat el Sant Antoni, van sortir del port de Ciutadella 168 passatgers amb un sol viatge, 3.600 teules i, a més, tota una sèrie de bestiar. Això ens dona a entendre que les condicions d'aquella gent que sortia aquí eren pràcticament infrahumanes, però també partien acuciats per la greu crisi econòmica existent a la illa. Al llarg dels anys, les relacions entre els menorquins que van emigrar a Alger i els menorquins de Menorca, per dir-ho de qualque manera, s'han anat mantinguent. Hi ha hagut una sèrie de vincles familiars que han estat els que han unit aquells menorquins que se'n van anar fa tant d'anys amb els menorquins que aquí van quedar. Tenim els exemples molt clars de tota una sèrie de senyors que van emigrar i quan ja van estar establerts a Fort-de-Ló o a Maison Carré o a Alger mateix, van tornar a Menorca per contar als seus familiars que aquí van quedar com es desenvolupava la seva vida a aquelles terres africanes, però també van agafar i van tornar a partir per continuar la seva vida a Alger. Els menorquins s'establiren a Hussein Dain, Albiar, Gomba, Maison Carré, ara conegut per el Haraj, Cap Motifú, Regaia, Rivet, Ruïba i el mateix Alger. Però en un cas, la presència menorquina al nord d'Àfrica té unes connotacions molt singulars. És el cas del Bord del Kifan, població coneguda abans com Fort de Ló. Famílies senceres crearen aquí una ciutat nova el 1835 amb les pedres que s'emportaren com a record de llur terra d'origen. Pedres arrencades de pedreres properes a Ciutadella, com la que estem veient. La seva necessitat d'emigrar a un nou món no era incompatible amb no perdre les arrels, i aquestes pedres eren la millor arrel material. Per això se les endugueren amb ells al nord d'Àfrica. Els moros argelins, del lloc on se van establir els menorquins, molt aviat varen aprendre a parlar català, i encara molts d'ells el parlen. S'ha de tenir en compte que els emigrants nostres del segle passat no eren únicament homes, malament fos en gran quantitat, sinó que eren famílies senceres. L'home, la dona, tots els infants, i totes aquestes famílies s'establiren agrupades. Això va fer que la llengua se mantingués, que continuassin parlant el català, que la llengua es transmeteix en els fills, perquè el fet de haver-hi dones, no s'oblidin vostès, que les tradicions familiars, la llengua no la transmeten, no se transmet de pares a fills, se transmet de mares a fills. És la dona la que conserva les tradicions nacionals, les tradicions familiars i la llengua. I allà, el fet d'haver-hi moltes dones, esposes, filles, germanes, àvies i inclús criades,
Això va fer que la llengua perduràs i se passàs d'una generació a l'altra. I els moros que se van agrupar amb aquests menorquins, naturalment, van aprendre el català. Tant és així, tan forta és aquesta impronta dels catalans de Menorca al nord d'Àfrica, que inclús l'any 52 l'Ajuntament de Fort de Ló estava constituït per 14 consellers. I dels 14, aquí tinc la llista perquè l'he copiada de les pròpies actes, n'hi ha 10 que tenen cognom nostre, ben clar. Bonet, Nicolau, Cerdà, Bassa, Llorenç, Ametler, Mercadal, Forners, Florit i Pons. Dels 14, 10 en cognom nostre. I això eren argelins natius que havien nascut allà, com havien nascut allà els seus pares, els seus avis i els seus rebesavis. No obstant, continuaven, a més de tenir el seu llinatge d'origen, continuaven parlant el català. A la zona de Bor el Kifan, dominada encara avui per una vella fortalesa turca del segle XVI, establiren aquests avantpassats nostres les noves cases. De 1830 a 1843 s'establiren a Algèria uns 10.000 menorquins. Poc després, altres colonitzadors de la resta de les illes de l'arxipèlag balear s'ajuntaren amb els ja establerts. En 1850 hi havia només de Mallorca altres 5.000 colons. Tanmateix, tots eren coneguts, i encara ho són, amb el nom dels maonesos. A l'illa de Menorca, entre el port de Ciutadella i la cala des d'Agullador, varen veure unes pedreres d'on se duen els cantons per construir les cases de Fort de Ló. Ara hem trobat el lloc on varen anar a parar aquestes pedres, aquí a Fort de Ló, de vora la mà. Aquesta mà que no ha estat una cosa que mos separàs, sinó una cosa que mos uneix. Uneix nacions, uneix famílies, uneix llengua. I de vora aquesta mar i de vora aquestes cases construïdes en pedra menorquina, mos trobam el senyor Josep Marí i Joan, nascut a Alguer, emperò fill d'Arvicencs, i que parla l'eivissenc correctament, malgrat ell no hagi nascut en aquella illa. Senyor Josep Marí i Joan, des de quan sou a Fort de Ló? Des de 1931. I on vareu néixer? Alger. Alger. I els vostres pares? A Eivissa. A Eivissa. I quan vareu arribar aquí, a Fort de Ló, que avui se diu Borja i el Kifan, la població com estava formada? Hi havia molt dels nostres? Hi havia molts de maonesos, mallorquins i vicencs. I catalans n'hi havia? Catalans uns quants. Uns quants. I valencians també uns quants. I galicantins? I galicantins. I alicantins. I en què se dedicava aquesta població? Població nostra, de les Balears i del Principat, de la Catalunya continental. Quina feina feien aquí? En principi eren treballadors del camp. Treballadors del camp. Perquè això tenc entès que era un terreny que era poc cultivable, i els nostres el varen fer cultivable. Exactament. I aquests menorquins, mallorquins, eivissencs, catalans, valencians i alicantins, que trobau com era de la població? Quin tant per cent de població hi havia? 90%. El 90%. Bueno, i aquesta gent, després de la independència
d'Argèlia, a on t'ha anat a parar? No són aquí, Cada una que seva. cada una que seva, però bueno, Cada una en el seu país. en el seu país, però troba que molts van anar a les Balears i a Catalunya, o troba vostè que se'n van anar a França? I a França també, molts. A França. Eh? Està bé. I ara vostè és un dels pocs que queda aquí. Aquí qui queden dels nostres? Queden Molt pocs. molt pocs, N'hi ha 5 o 6. 5 o 6. És tot el que queda. Que són catalans, mallorquins, Maonesos i mallorquins. maonesos i mallorquins. I eivissencs. I erbicencs. I catalans, no en queda un... Catalans, n'hi ha 2 o 3. 2 o 3 catalans encara. I que són nascuts a Fort de l'O? No. Són gent que va arribar aquí. Són gent que va arribar. Gent que va arribar aquí. I vostè quina feina fa actualment aquí a Fort de l'O? Actualment, gerant de bar. Gerent d'un restaurant. D'un restaurant. Un restaurant bo, perquè se menja molt bé aquí. Restaurant. I vostè troba que en el futur hi ha possibilitats de que noves onades d'immigrants procedents d'Eivissa, de Menorca, de Mallorca, de Catalunya, de València, puguin arribar aquí altra vegada? Trobau que no, eh? No és possible. Per què trobau que no és possible? No és possible. Per què? No és igual, és pas possible. A l'Arxiu Municipal de la Vila d'Alcúdia, a l'illa de Mallorca, es conserven una sèrie de cartes del cònsol de França a Palma, Monsieur Grassan, a l'agent consular del mateix país d'Alcúdia, senyor Rafael Palou, en les quals, per ordre del rei de França, l'any 1841, s'oferien determinats avantatges als treballadors del camp i d'altres oficis que volguessin anar a treballar a Algèria, especificant la quantitat de pa, carn, sucre, cafè, sal, llegums i vi que s'entregaria a cada un i que en cas de malaltia serien atesos degudament als hospitals militars per compte de l'estat francès. L'únic requisit exigit per les autoritats franceses era un certificat de les autoritats locals de que el treballador gaudia de bona salut i tenia bona reputació. Haver-se establert juntes tantes famílies a un mateix lloc ha fet que la llengua catalana es mantingués viva fins avui com a llengua familiar i popular, principalment en aquesta petita ciutat del Fort de l'O, i que els mugravins musulmans nascuts a aquestes poblacions de catalans menorquins aprenguessin a la perfecció la llengua catalana. Aquí amb nosaltres tenim l'amo en Martí Moll, de Santa Margalida, Mallorca. A les platges de Fort de l'O tinguem per fons precisament el Fort de l'O, vora el que fan. L'amo en Martí Moll, quan vareu venir a Fort de l'O? Jo vaig venir en 1921. I vareu venir tot sol o...? No, jo vaig venir amb meu pare. Amb son pare? Meu pare i 5 germanets. Son pare i 5 germans. I on són son pare i 5 germans ara? Meu pare va tornar a Mallorca en 40. Sí. I els germans? I els germans van quedar per aquí. Però viven aquí o són morts? I n'hi ha un de mort en la revolució. Un de mort en la revolució. I els altres? I els altres se'n van anar a França. A França. Bueno. I jo m'he quedat aquí. Bueno. I aquí, quan vareu venir, quina feina feis vos? Mos varen comprar una campanya, un tros de terra. Un tros de terra. I cultivàveu... I cultivava la terra. I aquesta casa que ves allà on viviu? Aquesta casa l'he feta de 40 aquí. Però que l'heu fet amb els vostres doblers? Jo he fet amb el meu dobler. Sí. I aquí, els mallorquins, menorquins i eivissencs, tots feien del camp o n'hi havia que feien d'altres feines? Tots estàvem en el camp. Tots en el camp. Perquè fàbriques no n'hi havia. Les fàbriques eren les ara. No n'hi havia de fàbriques. N'hi havia molts? Sí mateix, tots de Fort de l'O eren mallorquins i... Tots els de Fort de l'O eren? Mallorquins i maonesos. Maonesos, mallorquins, també n'hi havia... I eivissencs. I eivissencs. Molts. I on són ara aquesta gent? Tots han fuig de... A la França? En Espanya o a la França. I per què? Perquè els han llevat les terres i quan ja han llevat les terres no poden treballar més. Ah, clar, ja està bé. I vos, per què heu quedat?
Jo he quedat perquè tenia la casa a créixer i no me varen llevar. O sigui, viviu en aquesta casa. I el dia que vos falteu, que Déu vulgui que no sigui per ara, què se farà d'aquesta casa? No ho sé. No sé què en pot fer. El govern... O sigui, vostè no la pot deixar un altre. No. La podeu vendre en aquesta casa? No. No. Bé, i en el cementeri hem vist que aquí hi ha la majoria són llinatges de les nostres illes. Sí. I hi ha ningú que el cuidi en el cementeri? Per les festes ho fan anar. Quines festes? Per les festes De Tots Sants. de Tots Sants. El xofer d'un taxi que hem agafat per venir fins aquí mos ha dit que les persones de la seva edat, que és l'edat de vostè, l'edat del taxista, l'edat de vostè, a la banda allà de fora de l'O, més en fora, parlaven tots els maonès, però que els joves ja no el parlen. És així, això? N'hi ha molts que el parlen encara, més moros. Moros també, eh? Ui, n'hi ha molts de moros que el parlen. Vol dir, hi ha moros aquí que parlen els maonès. Els mones. Però la gent jove... La gent jove. Petjades semblants les trobem també a altres llocs d'aquest sorprenent Magreb, a vegades tan oblidat, però tan acollidor per a aquells que viatgen amb l'esperit obert. Quan la desfeta de la Guerra Civil Espanyola, 1936-1939, nombrosos catalans i menorquins que havien estat fidels a la República anaren a parar com a exiliats als camps de concentració de Kenatza i de Hatxarat Makil, al sud-oest d'Algèria, prop de Colom Bechar, a les portes del Sàhara, on moriren torturats, entre d'altres, el menorquí Francesc Pozas i un català de cognom Moreno, afiliat a la CNT barcelonina. Tombes i records entranyables de catalans avui desconeguts pel seu poble o poc coneguts que al Magreb, com a tants d'altres llocs, donaren vell testimoni de les altes virtuts de la seva nissaga. Des de l'any 1830 fins a l'any 1850 se varen establir a les costes d'Algèria, Fort de l'Om, Maison Carré, El Biar, Hussein Dein i altres indrets, prop de 10.000 menorquins i uns 5.000 mallorquins i eivissencs. Aquests paisans nostres, molts d'ells avantpassats nostres, varen rescatar aquestes terres que eren de basses i de tercianes i els varen convertir en autèntics vergers. Quan esdevingué que Argèlia va recuperar la seva independència i la seva llibertat, aquests descendents de menorquins, aquests menorquins algerins, que eren algerins en quinta generació, tenien, no obstant, la seva documentació francesa, varen emigrar i varen deixar aquestes terres. Només varen quedar aquí, en aquest cementeri de Fort de l'O, a altres com els de Birkadem, els seus morts, que sembla que han tornat a morir per segona vegada, perquè aquí trobam moltes tombes profanades, les creus abatudes, les làpides rompudes,
les herbes que creixen per tot arreu. Però no es ve que hagin mort per segona vegada, perquè el record d'aquests menorquins enterrats a Fort de l'Olla, més a un carrer, i enterrats a tots els cementiris d'aquesta costa, permaneixen el record d'aquests nostres, permaneix viu en el cor de tots els menorquins. Tunis, l'última etapa del nostre viatge. Un viatge que ens ha portat per les terres del Magreb, del nord de l'Àfrica a buscar la petjada dels catalans. Tunis ens ha tractat meravellosament bé. Tots són lloances pel govern d'aquest país, bonic, que ens ha acompanyat per tot arreu. No podem dir el mateix de les autoritats argelines, que tot va ser posar pegues, controls, policia, prohibicions, dies dolents i amargs els que hem passat a Argèlia, però dolços i bons els que hem passat a Tunis. Però si sempre diem que un treball de televisió és un treball d'equip, aquí més que mai ho podem dir. Durant 30 dies uns professionals han estat darrere de la càmera buscant la notícia, buscant allò que contribuís a conèixer més bé la nostra història, una història que ens ha estat amagada. Aquests professionals que darrere de la càmera han treballat durant 30 dies, no volem que siguin oblidats. Són aquests.